I no solament ell, també nosaltres que posseïm l'esperit com a primícies del que vindrà, gemeguem dins nostre, anhelant ser plenament fills quan el nostre cos sigui redimit. Hem estat salvats, però només en l'esperança. Ara bé, veure el que s'espera no és esperança. Allò que es veu, per què s'ha d'esperar? Però nosaltres esperem allò que no veiem i ho anhelem amb constància. Aquest per mi seria, diguem-ne, un text clau que em centra molt el sentit que em sembla que té l'esperança. Una segona cosa, sé que ho he de dir en 10 minuts, vull dir, no es preocupin que no m'allargaré gaire. Una diferència, una distinció que vaig llegir de Gabriel Marcel sobre l'esperança, que ell la va tractar molt, aquesta qüestió la va tractar molt. Diu, una cosa és esperar que, i una altra cosa és esperar. Esperar que hi hagi, que succeeixi això, que esdevingui el que sigui. I per tant s'enfoca sobre un fet o una cosa concreta. En canvi, esperar refereix a l'actitud. Hi ha gent que espera, però no té esperança, diguem-ne, com a actitud. Hi ha gent que confon l'esperança, per exemple, amb el desig, o per exemple, amb una actitud d'optimisme, o per exemple, amb la por. I avui, parlar de por és parlar de la nostra societat i de la nostra societat en crisi. Quantes pares de família que tenen 50 anys, que encara tenen 3 criatures i tenen la por que l'empresa els fumi al carrer. Aquesta tarda estava tractant un tema d'aquests i ben dolorós. Por, per exemple, en la societat que es trobaran els nostres fills quan siguin grans i els nets, que ja se t'escapa el que els hi pugui pensar tan a prop que els tens. Por ecològica, que si tothom gasta el que gastem nosaltres es fonen els ploms del món. Por a que sigui el mercat el que ens marqui l'última paraula de la convivència humana. És a dir, hi ha tot un conjunt de pors que fan que hàgim d'apel·lar més que a la fe, que a l'esperança, que hàgim d'apel·lar més a tenir esperança com a actitud. Lògicament hem de tenir uns objectius i és bo esperar, diguem-ne, que passin coses, però hem de veure si a dintre nostra aquesta actitud d'esperança la tenim, diguem-ne, ben assumides. Perquè esperar vol dir una actitud i vol dir això d'aquest tros de Sant Pau, tenir una visió del temps obert. És a dir, que l'última paraula de les coses no la té la cronologia que ens va marcant ara un fet, ara un altre, sinó que estem en una línia en el que tot allò que nosaltres anem visquent i ens fa patir o ens alegra té un horitzó i un horitzó, diguem-ne, cap a un sentit transcendent. I esperar no vol dir quietisme. Esperar vol dir compromís. Vol dir tenir projecte d'un mateix, perquè quan tu tens projecte, aquesta esperança se't ve, diguem-ne, implícita amb el propi projecte. Vol dir tenir sentit de missió, que passem per la nostra història, per la nostra vida, gemegant, com diu Sant Pau, però amb aquest sentit de que l'última paraula doncs no la té el gemec, sinó que és allò que ell deia el que és el cos, però només que el cos ens serà, diguem-ne, salvat i transcendit. Esperar només es té des de la fe. La fe no en el sentit, diguem-ne, de la virtut teologal, sinó com aquella cosa que portem tots a dintre de que no tot és racional, que no totes les grans decisions que prenem mai són racionals, sinó que són fruit de l'esperit que ens empeny a prendre-les i després la racionalitat serveix per moderar i per no fer, diguem-ne, atzagaiades, però nosaltres necessitem tenir aquesta força de l'esperit a dintre nostre per tenir aquesta dimensió que ens faci possible el poder tenir esperança. I no cal dir que l'esperança es basa fonamentalment en l'estimació, en l'amor. Per tant, aquest seria per mi el primer punt. Però estem en un entorn de crisi, que és un dels objectius d'aquesta sèrie, diguem-ne, de sessions que tindran vostès. Com una crisi en què, tal com deia abans, domina l'economicisme d'una manera total i absoluta. Si a mi m'haguessin dit
que la nostra societat hauria d'estar pendent de la prima de risc per veure si el bo espanyol i el bo alemany porta a la gent a estar a la misèria o no estar a la misèria. Dius, Déu meu, en quina societat estem? Que és molt dur. En una societat immediatista en la que se'ns agafa no pel fet de ser ciutadans, sinó que se'ns agafa pel fet de ser consumidors i productors. I produïm per consumir, com que necessitem consumir, doncs hem de produir. I se'ns escola per aquí tot el que és, diguem-ne, la dimensió més bona, diguem-ne, del que portem nosaltres a dintre. Som una societat individualista, en la que en el millor dels casos la compassió sentimental ens mou el cor, però a l'hora que busques un compromís de solidaritat, doncs costa molt, perquè ens hem tancat amb nosaltres mateixos. Fins i tot amb aquella diferència que fa aquell sociòleg que es diu Tonis. Una cosa és una societat i una altra cosa és la comunitat. La societat és per competir i avançar i tirar endavant, i la comunitat és per establir els fonaments de la relació el més humans possible. Doncs en aquests moments estem nosaltres focalitzant-ho tot de cara a la competitivitat com a societat i estem perdent els vincles que ens fan ser, diguem-ne, com a persones. I moltes vegades, molta gent té el sentit comunitari no fruit de l'altruisme de cara als altres, sinó que el té precisament per sindicar interessos de col·lectivitats. I aleshores ens sembla que estem creant comunitat i el que estem fent és un sindicat d'interessos comuns. I perdem una mica aquest sentit, diguem-ne, bàsic de la relació entre persones. I davant d'això hem de reaccionar. I hem de reaccionar, al meu entendre, no d'allò dient faré això, això, això i això i per tant ho resoldré, sinó que quan això no es fa amb un objectiu fixat, sinó que es fa com una actitud, al anar avançant ja estic, diguem-ne, humanitzant aquesta societat. Segur que una persona que té responsabilitats polítiques mundials, posem per cas el secretari general de l'ONU, té molta responsabilitat a nivell mundial. Però aquella velleta que va portar la seva neta a l'escola cada dia i que pel camí intenta establir una relació personal i li ensenya una flor o li ensenya el que sigui, aquella persona està humanitzant. Per tant, el sentit, diguem-ne, de la creació d'aquests grans objectius no són purament sistèmics, sinó que són fonamentalment de la capacitat de generar humanisme que tenim al nostre voltant. Davant d'això, està mal ho digui jo mateix, i menys en aquests moments, la política que hauria de ser la gestió d'aquest sentit, diguem-ne, de vertebració humana de la societat, està molt impregnada d'aquest gremialisme de partits que cadascú es mira els seus propis interessos i de vegades se'ls hi amaga aquest sentit, diguem-ne, comú. I quan la política, diguem-ne, genera un buit, no es pensin que queda buit, allò ho omple sempre el lobby i el poder més fort. I per tant, hi ha una abdicació política, al meu entendre, important, perquè tots ens hem supeditat a la llei del mercat, des del ciutadà normal fins al polític que n'és responsable. I aquest em sembla que és, diguem-ne, un dels hàndicaps que tenim a la nostra esperança. Tenim i manipulem una opinió pública a través dels mitjans de comunicació, en el qual, quan el mitjà de comunicació es converteix en un element de mercat, li interessa més la morbositat que no pas, diguem-ne, la pedagogia perquè la gent es senti vinculat amb tot això. I davant d'això, quines són les armes que tenim per anar creant aquesta humanitat una mica més humana, perdoni la redundància? Doncs mirin, una militància cívica i personal. Resulta que per fer una comunitat humana no es pot pescar amb xarxa, sinó que has de pescar amb canya, una per una. I això vol dir que has de donar un gran sentit a la gent que tens al teu davant, que amb la persona que tens al teu davant hi has d'establir una relació personal, no és un objecte, sinó que és una persona, que en aquesta relació hi has de posar-hi la part teva de gratuïtat i has d'intentar establir aquest nivell de diàleg. Que dialogar no vol dir negociar. Jo negocio quan un demana 10 i jo n'hi ofereixo 0, acabarem cap al 5, més o menys. Dialogar és una altra cosa. Dialogar vol dir, primer,
intentar conèixer l'altre. I quantes famílies no es coneixen de pares a fills, per exemple? Vol dir conèixer, vol dir comprendre. Comprendre vol dir mirar l'altre i enriquir-te amb la mirada d'ell a tu mateix, i vol dir compartir. I malgrat això, moltes vegades el diàleg no surt. I aleshores l'únic que et queda és, com a actitud cívica, el testimoni. De dir, malgrat que no ens entenem, jo t'aprecio i jo estic al teu costat. I així és com, en els diversos cercles concèntrics que els deia, crec que es pot anar tirant endavant aquesta societat molt més humana. En definitiva, vol dir que en els llocs on som, cadascú el seu, a mi em va tocar tenir una certa responsabilitat política en alguns moments, però jo no he deixat de ser un pare de família i no he deixat de ser una persona que he treballat i que he tingut una dimensió professional, com cadascú de vostès, doncs aquí anar intentant. Perquè, a veure, esperar vol dir no fixar-te en què tinguis un objectiu concret, vol dir tenir una actitud que, per dir-ho ràpid, que hi taques el camí. Amb el camí que vas fent ja vas, diguem-ne, assolint la dimensió aquesta. Sembla que m'estic passant. Acabo de seguida. Tenim motius d'esperança? Doncs sí. Escolti'm, la gent, la immensa majoria de la gent té un bon cor. I la gent és bona gent. I només establir una relació amb l'altre en aquest sentit, generem en la nostra vida espais d'esperança i d'humanitat. Perquè l'esperança, com he dit abans, no és un sistema, sinó que és que la relació personal en el qual estic, diguem-ne, muntant la meva trajectòria personal tingui sentit. I aquest, per mi, diguem-ne, aquest bon cor de la gent és una, diguem-ne, una fita important. Segon, vostès segurament s'hi han fixat i ho han vist, a la que grates una mica amb sentit d'estimació el que tens al davant, sorgeix una dimensió espiritual de la persona que tens al davant considerable. Si la respectes, si la mires, diguem-ne, amb una gran, diguem-ne, estimació i amb una gran atenció i amb un gran respecte. Però això sorgeix. Ho portem a dintre pràcticament tots, que en aquesta interrelació saps trobar, diguem-ne, una resposta d'una dimensió que no està en el mercat, que no està en els mitjans de comunicació, però sí que és la gran aventura humana d'una relació interpersonal. Un tercer motiu d'esperança. Per sort, avui el món ja és tot el món i per tant és molt difícil que quedin gent absolutament abandonats. Durant la meva joventut, per exemple, el tercer món pràcticament no existia. Existia, aleshores hi havia el Nehru a la Índia i el Tito a Iugoslàvia que intentaven, però eren més un joc polític que no una consciència de tots plegats. I avui tots sabem el que està passant i quan mirarem avui la televisió veurem si a Gaza ha aguantat l'alto al foc, estarem al cas de tot això i almenys pels ulls veiem que quan una persona està maltractada ens arriba a tots nosaltres. Aquest lligam que ens dona el coneixement informatiu no deixa de poder ser subjecte d'un dels grans valors que portem tots plegats com a responsables, que és la fraternitat humana. I quan apareix un nen a la Índia en una ciutat d'aquelles remenant un femer per veure si troba alguna cosa, doncs resulta que jo l'he de saber veure com un lligam de fraternitat mútua entre ell i jo, alterat la distància i l'enormitat del que sigui, i no quedar-me només amb un objecte d'una notícia morbosa durant un cert temps. Aquest per mi és un dels grans reptes que tenim. I després, com que l'opinió pública té cada vegada més importància, fixin-se com moltes vegades, potser d'una manera cínica, però molta gent de responsabilitat ha de donar justificació a la gent en conceptes morals. Ja no n'hi ha prou, diguem-ne, en presentar-te davant de la gent com tenir un gran èxit personal. Necessites que t'ho tinguin en forma, de vegades també en contingut i en sentiment, però al mínim com a forma d'una actitud moral. I això crec que són signes del temps en el que ens diu que la nostra societat, que realment està molt deteriorada i que moltes vegades genera més interrogants
que no pas motius, diguem-ne, d'esperança i d'alegria, però que la nostra societat hi subjau una cosa bàsica, i és aquesta capacitat que tenim totes les persones de tenir una dimensió espiritual, siguem allà on siguem. I per tant, si ara tornés a llegir el tros de Sant Pau, continuarem gemegant, perquè estem en aquesta història. Però tenim esperança perquè esperem, no que, sinó que esperem com a actitud personal. Aquesta era la petita reflexió que m'he permès fer. Moltes gràcies. En nom de Justícia i Pau, doncs, en primer lloc, agrair l'oportunitat d'haver pogut col·laborar un any més en l'organització d'aquest cicle, almenys per la nostra part, el segon any en què col·laborem, amb institucions tan importants i que estan fent una feina tant en el terreny educatiu, en el terreny cultural, com les que convoqueu també i organitzeu aquest cicle. També saludar-vos en nom del president de Justícia i Pau, que avui no pot ser aquí per motius de viatge, l'Arcadi Oliveres, a qui li hagués correspost saludar també en nom de la nostra entitat. I dir des de Justícia i Pau que estem contents de com s'ha enfocat aquest cicle, de quins són els objectius que pretenem en funció dels temes que es tractaran, com a continuació també del que ja es va fer l'any passat, perquè pensem que en aquests moments la paraula d'esperança és una de les paraules claus que hem de portar com a institucions convocants, com a institucions cristianes. En un moment de, com tots sabeu, de gran desmoralització social, davant d'una crisi tan dura, tan persistent, que està portant a tanta gent, com sabem, a l'atur, a quedar-se sense l'habitatge, a patir situacions de marginació, exclusió social, amb una sensació, una percepció de la ciutadania de que la política ja no respon a les necessitats, que no és capaç de resoldre els problemes que patim, que cada cop són més complexos. Hi ha com una certa, percebem, una certa sensació de desmoralització, de pessimisme social instal·lat i que podria anar a més. I en aquest sentit, una iniciativa com aquesta pensem que és molt oportuna, de mostrar que hi ha motius per l'esperança, que hi ha motius en diferents àmbits que ens conviden a tenir esperança en què són possibles canvis a la nostra societat i que aquests canvis ja estan en marxa, que no solament són possibles a la teoria, sinó que ja hi ha persones i institucions que els estan posant en pràctica i que estan mostrant resultats positius i que podrien, amb l'adequat coneixement i recolzament social, aquests processos, aquestes experiències, podrien donar lloc a un món més just en diferents àmbits. En aquest sentit, deixeu-me que us llegeixi una cita, jo també portava algunes cites, en aquest cas de Benet XVI. No té l'autoritat, jo crec, de Sant Pau, però perquè ens sembla que és una cita que indica molt quina és l'actitud que pensem que hauríem de promoure a nivell social davant d'aquesta crisi. En comptes d'una actitud resignada, pessimista, desmoralitzada, d'agressivitat fins i tot respecte a la classe política, etc. Una actitud, al contrari, una actitud confiada en que aquesta crisi també és una oportunitat. Que aquesta crisi és una oportunitat per corregir coses que van malament. La cita diu, és una cita de Caritas in Veritate, que com sabeu va ser publicada just a l'inici, a l'esclat de la crisi financera l'any 2008, però que és plenament vigent perquè la crisi, per desgràcia, ha anat a més. I deies, Benet XVI, en aquell moment, que la crisi ens obliga a revisar el nostre camí, a donar-nos noves regles i a trobar noves formes de compromís, a sostenir-nos en les experiències positives i a rebutjar les negatives. D'aquesta manera, la crisi es converteix en ocasió de discernir i projectar d'una manera nova. Convé afrontar les dificultats del present en aquesta clau de manera confiada que no pas resignada. Penso que no es pot dir millor aquesta crida a que la crisi sigui entesa com una oportunitat per entendre què hem fet malament com a societat, què hem fet malament des dels governs, des dels partits polítics, què hem fet malament com a ciutadans, què no hem fet, quines han estat les nostres passivitats o complicitats davant dels problemes que s'han vist, i veure les causes d'aquesta crisi, quins horitzons ens obren de corregir en profunditat. Moltes coses, en particular, per exemple, corregir les regles o bona part de les regles que regeixen l'economia, que han mostrat insuficients pel desenvolupament integral de tota la humanitat, però fins i tot s'han mostrat insuficients per garantir una estabilitat econòmica en els països aparentment més rics, com el nostre. I per tant, una oportunitat
que es podria perdre, una oportunitat que s'ha de saber aprofitar i que el que hauríem de fer intentar entre tots és promoure que realment ens serveixi per canviar aquests problemes i aquests errors que hem comès. I jo ja ho deia al principi, i des de Justícia i Pau estem veient, observant i donant suport a iniciatives, a corrents de fons que moltes ja existien abans de la crisi, que ja s'havien treballat abans de la crisi, i que amb la crisi, diguéssim, estan agafant embranzida, perquè s'ha vist més clar que mai que eren necessàries i que potser no se'n feia cas quan les coses anaven aparentment tan bé, però que en el fons era un miratge, era un creixement fals, era un creixement, diguéssim, era una bombolla, la paraula clau, la bombolla, era una bombolla econòmica que no se sostenia en un creixement real ni equitatiu de la gent que viu en el nostre país i tampoc a nivell mundial, i per tant era una falsa sensació. I per tant, en aquest sentit, experiències, propostes, iniciatives que estaven com abandonades, que eren com considerades utòpiques per la bona gent, i ara s'ha vist que realment tenien raó i que cal més que mai portar-les endavant. Jo simplement cito algunes, ja dic, algunes són noves, altres no. Per exemple, veiem amb molt optimisme una gran experiència de mobilització política com ha estat el moviment dels indignats, que crec que se'n va parlar aquí en aquesta sala en alguna de les sessions de l'any anterior, amb tots els seus defectes, amb totes les seves limitacions que cal reconèixer i acceptar i ser-ne conscients, però que és un exemple d'un esforç col·lectiu d'avançar cap a una democràcia més participativa i d'educar políticament a la ciutadania per implicar-se molt més en els afers comuns. Aquesta experiència ja ha donat alguns fruits, el que passa que no són fàcils de detectar, però ja ha donat alguns fruits positius, o, per posar un exemple més recent i més concret, les mobilitzacions que hi ha hagut de denúncia dels desnonaments de persones en situacions de dificultat econòmica que han impedit pagar les seves hipoteques i s'han trobat amb l'abús dels bancs que els obliguen a perdre el seu habitatge i continuar amb el mateix deute, si no més que el que tenien al principi. Aquest moviment social ha permès, entre altres coses, que es posi en qüestió el sistema hipotecari d'aquest país. Mobilitzacions de diferents tipus. Vull posar un exemple molt diferent. El que està passant aquests dies, les eleccions del proper diumenge són un exemple, és una mostra més de que la mobilització ciutadana és capaç de posar sobre la taula una qüestió que estava com maltractada, que és la situació del nostre país. Un mal encaix, o digueu com vulgueu, un mal reconeixement, un tracte inadequat de Catalunya respecte en relació a l'estat espanyol, que bona part de la gent ja veia, però que amb la crisi i gràcies a la mobilització de molta gent s'ha posat sobre la taula com un debat polític gairebé internacional, o almenys europeu. Un altre motiu que mostra que quan la gent es mobilitza amb consciència continuadament, algunes coses poden plantejar-se d'una manera molt més oberta. No sé si ho resoldrem, però si més no, el debat està plantejat millor que mai. En 3 mesos aquest debat està posat en la prioritat número 1 de la política a Espanya i amb una repercussió europea important. Ja veurem això com acaba, però també és un signe d'esperança que finalment Catalunya mereixi el tracte de nació que mereix, sigui respectada com a nació, tal com es mereix. Per no parlar que aquesta crisi, això ens portaria també molt lluny, ha demostrat com en situacions de dificultat la gent es mobilitza. Ja ho deia vostè fa un moment. La gent es mobilitza solidàriament més que mai. Ho estem veient en tantes entitats que estan redoblant els seus esforços en atendre els col·lectius més vulnerables i que estan captant més voluntaris i més recursos en situació de crisi. També és veritat que moltes altres ho estan passant molt pitjor i moltes entitats també estan pagant, tot s'ha de dir. Però és cert que una quantitat ingent de persones i organitzacions, entre les quals de les d'Església, i cal dir-ho, les entitats d'Església estan, diguéssim, a l'avantguarda d'aquest esforç solidari com mai, i no solament d'atendre a les persones que passen malament, sinó un esforç de denunciar les causes i els problemes que porten a les injustícies i a les situacions de pobresa i de marginació en tanta gent. Altres qüestions, diguéssim, més àmplies. Aquesta crisi està posant sobre la taula, vostè també ho deia fa un moment, que aquest món només podrà tirar endavant si hi ha solucions globals, regles globals i autoritats globals. Això ja ningú pot negar, altra cosa és que molts països no ho vulguin, no els interessi i resisteixin. En aquest sentit, el pensament social de l'Església és molt clar des de fa molt de temps. Cal una autoritat global, mundial, un govern mundial, entre cometes, o de govern, perquè no seria un govern com els que hi ha als estats, però sí una autoritat o autoritats mundials que posin ordre al desgavell econòmic i financer que ha portat a la crisi o que porta tants desordres
i que impedeix que es puguin governar coses tan importants com les migracions, com l'economia mundial, com les finances mundials, unes autoritats i unes regles mundials que posin ordre a les finances, impostos internacionals, tot això que fa 10 anys semblava una qüestió de les ONGs utòpiques, ara ja els governs algunes d'aquestes coses les estan defensant. Qui no va dir fa ni 2 anys o 3 anys que governs europeus importants com Alemanya o França defensarien una taxa per les transaccions financeres internacionals? Especialment que cal destinar taxes que cal destinar, evidentment, al desenvolupament dels països més pobres, no a rescatar més bancs o a afavorir els països que ja estem a l'escala, diguéssim, a dalt de tot dels països més benestants. Aleshores seria trair la idea que fa 10 anys van plantejar moltes organitzacions. Bé, com que se m'acaba el temps, tenia algunes coses més, però potser acabar amb una cosa que també és cada cop més clara. Aquesta crisi ha mostrat la insuficiència dels paradigmes econòmics amb els que ens estàvem movent i que ens continuem, per desgràcia, movent. El paradigma del creixement material del PIB com a criteri fonamental per entendre i governar l'economia, fals. Creixement material, el creixement de la riquesa material, els recursos, no satisfà les regles bàsiques de justícia, al contrari, molt sovint el que fa és incrementar les injustícies i no garanteix el respecte als drets humans i no garanteix que molts i molts col·lectius continuïn en la pobresa malgrat que hi hagi creixement, ara ja ni creixement, com aquests col·lectius com. Per tant, que cal avançar cap a noves formes de funcionament de l'economia en les quals tingui cada cop més pes l'economia social o l'economia sense afany de lucre. I aquesta economia, afortunadament, també està creixent com mai. Hi ha molts exemples, però cada cop és més clar que l'empresa que no té una finalitat de lucre és una de les grans opcions de futur. L'empresa cooperativa, l'empresa d'inserció social, l'empresa basada en criteris ètics, en criteris ecològics, etc., està creixent com mai. Les cooperatives, les que ho fan bé, potser altres que no ho fan tan bé no creixen, o potser tenen més problemes, però tot el món de l'economia social està creixent com mai. Per exemple, el món de les finances ètiques, les iniciatives de finances ètiques que no busquen el lucre, sinó que busquen és canalitzar l'estalvi cap als sectors socials desafavorits, cap als projectes socials, les ONGs, el desenvolupament, etc. Aquests bancs estan creixent com mai, mentre que els bancs tradicionals que han demostrat la seva immoralitat en tants àmbits tenen els problemes que tenen i ja veiem els governs com els estan, en alguns casos, havent de rescatar, mentre que les finances ètiques van creixent, els bancs diferents creixen. Motius més per a aquestes esperances en un futur en el que la nostra societat, la nostra economia, sigui el que ha de ser, que és una economia al servei del desenvolupament integral de la persona i de totes les persones i no solament d'algunes o d'una determinada part del món. Finalment, ja per acabar, perquè ara sí que penso que ja m'he menjat tot el temps, penso que com a entitats cristianes hauríem de fer fins i tot un pas més enllà, de dir, i una mica, vostè, senyor Rigol, també ja ho ha plantejat així, hem de ser una veu d'esperança per a la nostra societat que va molt més enllà de la fe o de l'esperança en el simple progrés material i econòmic. Esperança que procedeix a la nostra experiència com a cristians de sentir-nos estimats per un Déu, que és la veritable esperança. En aquest sentit, m'ha semblat interessant rellegir per fer aquesta xerrada, tot i que jo ni soc teòleg ni per tant no m'atreveixo a dir massa, però sí almenys recomanar la lectura d'aquesta carta encíclica Salvats en Esperança de Benet XVI, que fa una reflexió teològica i filosòfica molt interessant de quin és el sentit d'esperança que hem de donar com a cristians. Per tant, l'esperança posada en Déu és l'autèntica esperança, no tant pensar des d'un punt de vista ni individualista ni supraterrenal, sinó una experiència de sentir-se estimats per Déu, que és la que impulsa veritablement a les persones a comprometre's amb la justícia, amb la pau, amb l'estimació, amb la fraternitat, i que aquesta autèntica esperança és la que transforma, i no simplement que no s'hagi de garantir, però no simplement el progrés tècnic, ni simplement el progrés econòmic o material, ni simplement tenir estructures polítiques molt ben endreçades, que tot això és necessari, però que cal fer un pas més enllà, que l'autèntica esperança és aquesta, que un món sense Déu és un món que difícilment pot tenir realment esperança, i que realment és molt més difícil que les persones puguin trobar el sentit de la vida i puguin també, evidentment, comprometre's amb un món més just. Jo, amb això, acabo. Avui aquí amb tots vosaltres.
I m'agradaria explicar una mica sintèticament les raons que ens han impulsat a crear aquest programa, que és en el seu quart any. I això potser s'ha de dir d'una perspectiva d'una universitat on veus a la gent jove. I aleshores, quan tens davant un jove, t'has de preguntar per moltes coses, però sobretot què li estàs donant perquè realment allò que està fent, que és confiança a la vida a la universitat, per fer allò que vol fer, que és ser feliç, no li traicionem donant-li una sortida. Això n'hi hem de dir esperança. Quan vam plantejar aquest programa, dins d'un títol ja llarg, que és Societat, Creença i Pensament, ens interessava molt plantejar això que era el subtítol, que era Perspectives d'esperança en el context actual de crisi. Aleshores, si això es pensa que està pensat des d'una escola de negocis, i està pensat des de fa 4 anys, des d'una escola de negocis, el que volíem dir és, veiem que el món va molt malament, això no funciona gaire bé, potser perquè s'han estat educant generacions d'executius més per representar ells el seu valor personal, més educats en l'èxit, en el triomf, en la victòria, conseqüentment amb el bonus, més que no pas entendre el món des d'una perspectiva molt més humana, molt més propera a la persona, i també fent-los entendre que realment en un món tecnològic com el que estem avui dia, sens dubte el que diferencia una organització d'una altra és la seva capacitat de moure les persones d'una manera determinada, perquè les tecnologies al final es copien, però les característiques personals no. Bé, vist des d'aquesta perspectiva del jovent, ens va fer pensar que podíem obrir un programa que posés com a centre l'esperança com a força, com a real força motivadora i enginy, perquè la gent que es trobava en la situació actual poguessin almenys buscar o trobar o intentar una raó que hi ha un camí de sortida. I això ho volia posar amb les 5 àrees que hem definit, que és en quant a l'àrea de política, perquè en aquest moment, i a més en el moment que es va dissenyar això, no estava en el moment que estem ara, per tant jo crec que això tindrà el seu punt d'interès. El posàvem amb l'educació perquè entenem que la primera cosa crítica, realment crítica que tenim, no sols com a país, sinó arreu, és el problema educatiu. És el problema educatiu que no arranca, com molta gent es pensa, simplement de l'escola, sinó que comença arrencant de la família. I aleshores el problema que tenim avui els educadors, i a mi m'agrada dir educador, és que quan pensem en la generació dels nois que arriben de casa, els petits, se'ns fa complicat, es fa molt complicat a vegades explicar-los determinats valors o determinades coses que serien bàsiques perquè realment encara no les han viscut ni en el seu entorn familiar i llavors transferim la responsabilitat a l'escola i com que l'escola no tota està educant en la direcció que s'hauria d'educar, transfereix el problema a la universitat i la universitat diu a nosaltres no ens toca educar, ens toca transferir coneixement i llavors ens trobem una generació de gent mal educada. Quan això ho fem des d'una perspectiva d'empresa, només els vull portar una petita anècdota. Quan vostès agafin de qualsevol organització d'escoles de negocis del món i en aquest moment vostès veguin un programa que se'n diu lideratge o coaching o grups i pensin el que hi va darrere d'aquest programa, que és fer l'índio, és a dir, és portar la gent a que es reuneixin en una casa de camp i no tinguin telèfon, o se'ls porti entusiasmats en una tenda de campanya i puguin treballar junts, i per això paguen 6.000 euros, vol dir que essencialment aquesta gent que té 35-40 anys no ha anat mai a un campament. No ha tingut mai una situació on pogués fer grup i repartir-se una cervesa o una llauna de sardines. I es mostren entusiasmats quan em diuen és que ens han tret el telèfon portàtil. Caramba, és que la nostra generació el telèfon l'escoltàvem o el sentíem de tant en tant. Això per mi reflexa una malaltia en un món concret que és el món del negoci. Per què? Perquè encara això és un element de facturació important per a aquestes escoles. És si vostès volen la caricatura. Però diu molt del que hem de fer amb tota la gent que ens va arribant al món per educar-los una mica més enllà. Clar, quan et trobes que aquests valors bàsics no hi són, s'entra fàcilment a dir, bueno, estem en un món de crisi i això se'ns escapa de les mans. Moltes vegades, quan mirem el món amb la crisi, molta gent no es pregunta la crisi d'ell mateix. És a dir, allò que deien, un camí del 1000 legües comença per un pas, però hi ha aquell vell adagi japonès que diu
quan vulguis governar la teva nació, primer governa't a tu mateix, després governa la família, després governa el teu poble, potser podràs governar la nació. És a dir, moltes vegades jo penso que la crisi la veiem moltes vegades en molts sectors com una justificació de les nostres incapacitats per trobar vies de sortida, ajudada evidentment pel context social. Aleshores, quan ens trobem en un món de joventut, els hem d'ajudar que el seu procés educatiu els doni una porta oberta a l'esperança, perquè justament un jove el que està fent és treballant cada dia per trobar una raó en el seu futur. I també el volem portar llavors a un altre aspecte que és important, que és el de la pròpia cultura i el de la pròpia societat, perquè no deixa de ser sorprenent com avui es manegen aspectes bàsics culturals que no deixen d'assombrar de veure que hem arribat a crear un món on es pensa que totes les coses a vegades funcionen simplement per números, per resultats i per poder. Imposo un exemple de tall d'ahir a la televisió. Tothom està sorprès de que el papa digués que no hi havia bou i mula al portal de Betlem, i ahir la televisió hi dedicava estones llarguíssimes. Però és que això ho sabem tots. Sabem de la bona voluntat d'aquell Sant Francesc d'Assís que un dia se li vol remuntar un pessebre i ningú s'ha preguntat tot allò que hi havia al darrere. Però n'hem fet un programa de televisió llarg, n'hi havia de llargs. Això simplement demostra molta part de la cultura religiosa i que la podríem extendre a moltes coses més. Per tant, també jo crec que parlar des de la perspectiva de la cultura, de la creença, de la societat, és també potser poder donar raó d'esperança, quan menys per poder ser un interlocutor raonable, eixerit, espavilat i quan menys en contacte amb la realitat mundana. L'últim aspecte que hem posat en aquest seminari és el de l'economia justa i solidària. I potser cal dir, i n'haurem de parlar molt, perquè a mi moltes vegades aquesta paraula, que tu deies dit i que es nota un gran moviment, moltes vegades, i ho deia aquest dia en un altre fòrum, quan hem parlat d'una economia justa i solidària i s'ha parlat durant anys i panys dels microcrèdits, moltes vegades s'oblida que darrere d'un microcrèdit que fa córrer pols de dòlar en els seus interessos, podem estar parlant d'interessos del 25% o més. Clar que com que es veuen tan poquet, sembla que estem fent un favor. Realment, el que s'ha demostrat és moltes vegades que darrere d'aquestes economies justes i solidàries hi ha hagut les mateixes operacions especulatives que en una economia ni justa ni solidària. Per tant, crec que el que hem de fer en aquest seminari és obrir perspectives per tots aquests mons a poder veure'ls des d'una altra cosa. Per què? Perquè la crisi, i ho veiem particularment a la gent jove, els hi crea una certa desconcert, crea una certa por, crea un cert acovardament, acaba creant desesperança i aleshores moltes vegades, si no acaba pitjor, acaba amb passivitat i amb resignació. I resignació no és la santa i cristiana resignació, sinó és aquella resignació perversa que penses que no pots fer res per canviar el món. A vegades els hi diem, com els hi dèiem no fa gaires dies amb una graduació de directius nostres, vostès ja no tenen el dret més a dir que el món ha de canviar. Vostès entraran en una estructura de poder, estan en una estructura de poder. Encara que sigui posar un gra de sorra, els hem de posar-ho vostès. Perquè vostès podran construir l'esperança per un món futur millor. No l'endossin en aquesta cosa abstracta que és el món, la societat, el món mundial. Endorsi-la de vostès, cada un, el que farà des de les seves empreses per canviar els salaris, per tractar la gent equàtimament, per poder treballar amb les cultures d'una forma determinada. Per tant, tenim aquí un món de possibilitats. Cada vegada que davant tenim algú que li hem de parlar de què té l'obligació de fer quelcom per obrir al món una esperança nova. Quan estem parlant d'això, al final podem dir sí, la crisi hi és, però no és a tot arreu la mateixa crisi. És a dir, tenim una crisi molt profunda en aquest país nostre que es podria medir moltes coses. Índex de paro és un clar de 25%, però quan estem a Holanda, els holandesos estan espantats perquè tenen un 7%, tenen un 3 basal, però tenen un 7%. I els altres en tenen un 5, i els altres en tenen un 8, i els altres en tenen un 11. És a dir, la crisi hi és, però no tot arreu és la mateixa. Per tant, tenim marcs nous on poder fer que la gent es puguin espavilar d'una forma diferent com ho veiem aquí. Però també la crisi jo crec que crea una cosa important, que és que ens mobilitza més a la gent que és capaç de pensar que més enllà hi ha una solució, que mobilitza molt més la intel·ligència, perquè és allò, quan hi ha recursos escassos, a tothom li toca mobilitzar el recurs escàs i buscar-lo, i això els hi toca fer-ho al jovent, i també obre l'esperit de més col·laboració, que probablement quan parlem de valors,
simplement poder fer un esperit de més col·laborador, és a dir, jo em sento més solidari amb tu perquè estic passant el problema, començo a adquirir valors que potser no he adquirit abans, que és el de la solidaritat, el del compartir, el de curar i potser al final el d'estimar i tot. Per tant, la crisi, vista des de l'altra perspectiva, hem d'entendre que ens mobilitza molt més a la gent. I també ens posiciona molt més bé a la gent en el seu lloc, perquè probablement quan es parla com ens sortirem d'aquesta crisi, jo crec que no ens sortirem amb l'esperança de tornar enrere tenint un món on podrem dilapidar els recursos del planeta, sinó probablement ens haurem de posicionar amb allò que tenim com a planeta i potser, allò que en diuen els anglesos, fer un leverage entre el que nosaltres hem tingut de massa riquesa i el que els altres no han tingut mai de riquesa com nosaltres. La meva impressió més forta que vaig tindre la primera vegada que vaig visitar la Xina va ser que vaig veure una fàbrica immensa, fantàstica, amb 10.000 treballadors. En aquell moment, un treballador cobrava escassament 1.000 yuans, dels quals 85% se l'enduia el Partit Comunista i 15% els donaven ells. 1.000 i pico de yuans eren al redador d'uns $100. Vol dir que l'empleat en rebia ben pocs. Llavors jo em vaig quedar fascinat perquè veia la gent molt motivada pel treball i pensava, per què? I vaig començar a preguntar als que parlaven en anglès. I em va dir, nosaltres venim pel plat d'arròs. Perquè el plat d'arròs que ens donen aquí és molt bo, és més bo que a casa nostra. Quan un es troba davant de la gent que et diu que vinc a menjar per un plat d'arròs i tu vens amb avió en primera classe que t'estàs assentat al costat d'aquella gent en un hotel de 5 estrelles de luxe perquè si no estàs incòmode, no estàs com a casa, t'has de començar a pensar com a vegades només veiem les coses des d'una petita perspectiva i no la veiem des de la global. Jo crec que des de fa molts anys la nostra esperança, el nostre món, si la tenim bona, és la de ser capaços de repartir-nos la riquesa. I ja tindríem un altre element per generar valors. I finalment jo crec que no podem parlar de l'esperança com un moure's enrere o com creure que el passat fos millor. I volia posar aquí, ja que tots els membres de la taula estan posant la seva cita, jo voldria fer 2 cites, que les faré de memòria. Potser algun teòleg d'aquí després em dirà Ramon, t'has equivocat, però és igual, anem directes. Jeremies, en el capítol 35, diu una cosa que és fascinant quan Jerusalem està a prop de ser conquerida per Nabucodonosor, aproximadament en el segle VII abans de Crist. Diu que se li va presentar un cosí germà seu i li va dir que comprés un terreny. Allò estava arrasat, va comprar un terreny. I va dir, amb molta serra en Jeremies, va dir, i a més, vull que l'escripturi en facin còpia al celler. Quan llegeixes això, t'estàs preguntant què caramba li passava pel cap a Jeremies. I només pots arribar a una conclusió, que com a profeta estava esperant que algun dia aquella situació canviés i devia de donar testimoni a la gent dient, i crec tant que em quedo el terreny i l'escriptura. No me'l quedo només per fer el compromís amb vosaltres avui, sinó que l'escriptura jo faig allà. Perquè això era un acte molt important en aquells moments. Si llavors ens ho pensem en aquest moment, cal dir-los a la gent que potser és moment de fer escriptures. I als estudiants els diem, el teu títol és l'escriptura de demà. No perdis l'esperança i segella l'escriptura, perquè serà la teva possibilitat de futur. Si ens n'anem a Èxode, el 16, em sembla que és el 13, i també cito de memòria, però em sembla que és Èxode 16 o 13, diu una cosa molt interessant, que quan Moisès va treure els israelites d'Egipte, al cap de pocs dies se li van començar a revelar dient-li allò de vivíem més bé amb les olles d'Egipte i amb aquelles cebes que menjaven i ara ens estàs tenint tu aquí al desert. Probablement nosaltres, quan fem la reflexió des d'Èxode, probablement, a diferència de Jeremies, no ens cal comprar escriptura, però hem de travessar desert, perquè l'esperança de terra promesa està més enllà d'aquest desert. Però el que sí és segur és que és no tornar mai enrere. El que sí és segur és que és no tornar mai enrere. Per tant, quan ens obrim a l'esperança, que és el que intentem donar a aquestes perspectives, és dir-li a la gent que ens vulgui escoltar, o a la gent que escolti els molts oradors que tindrem bons, molt bons, de que l'esperança no és moure's enrere, perquè temps passats van ser millor, de que l'esperança és mirar endavant, de que l'esperança ens fa viure el futur i estem en el futur, no en el passat,
que cal creure en la terra promesa, i la terra promesa la cal creure des de la perspectiva del que cada un de nosaltres fem. Moltes vegades posant un gra de sorra. Cal creure en la terra promesa i que potser ens cal deixar l'escriptura, que potser en els més joves és allò que els representa la formació i probablement en els més grans és deixar el testimoni d'una forma més fefacent de que realment creiem en això i podem donar almenys el testí que generacions joves perquè entenguin que tot el seu esforç no és endebades, que totes les crisis no són eternes i que hi ha 1000 solucions que ells han de pensar amb intel·ligència, amb col·laboració, amb ganes de fer-la, amb tot allò que podran aprendre perquè realment es pugui moure en un terreny d'esperança que, torno a dir-los, per tot jove com hem sigut nosaltres en un moment determinat, és de poder passar aquesta vida sent feliços. I aleshores crec que aquest és el testig més important de donar-los la possibilitat que ho puguin ser. Crec que amb això he estat el meu temps i vaig a dir-ho. Gràcies. Gràcies. En primer lloc, dir que per la Fundació Claret és un goig participar en aquest cicle, en aquesta plataforma en la qual es contrasta, es dialoga, es proposa, se sembra llavors que facin pensar, que facin créixer, i en concret el que fem aquest curs és molt adient en els moments que vivim. I fer-ho acollint-nos en aquesta sala Pere Casaldàriga, que en si mateixa és un memorial d'un signe d'esperança, perquè tant ell com les seves causes, en situacions realment dures, és tot un testimoni de com realment es pot tenir esperança, malgrat que hi ha moments, suposo, dels quals tenim testimoni directe del bisbe Pere, que sembla que no hi ha horitzó. I, curiosament també, ara tenim aquí una exposició de fotografies del Casal Claret de Vic, que les han fetes per un calendari que té una mica de fons. El Casal Claret de Vic crec que també és un signe d'esperança en un lloc, Vic, que té un índex de migració bastant elevat i que és un punt realment de trobada, de formació, de convivència, de gent que ha vingut de molts llocs, que troben allà un espai en el qual sentir-se com a casa i crear uns nous lligams. Bé, d'altra banda, a mi ja per de formació professional, i reprenent cosa que tu ja has començat, jo també, jo soc teòleg, no sé, tinc una mica de teologia, que ara estic en excedència com a professor de cristologia, però sí que pensava, darrere d'aquestes 3 institucions que promovem això, són institucions d'inspiració cristiana. Per tant, quan parlem de l'esperança, ho fem des d'una experiència religiosa i cristiana molt concreta. Jo voldria posar en evidència alguns aspectes que em sembla una mica de flaixos, que realment ens fan veure com realment les tradicions, com la tradició judeocristiana, i en concret més la cristiana, realment té molt a aportar avui. Per començar a iniciar, jo diria, encara que aquí hi ha filòsofs que poden parlar més del que seria la filosofia del temps, etc. L'esperança ens remarca el temps futur, ens aboca a veure què esperem cap al futur i veiem que la relació aquest passat, present, futur, que d'alguna manera marca la persona, ha marcat diverses èpoques també de la història i marca també la història personal. A mesura que un fa anys i té més passat que futur, doncs també li marca. Però és veritat que potser la modernitat i la postmodernitat ens està fent viure l'esperança i el futur d'una manera diferent. Potser hem passat d'una societat, podem dir la premoderna, que semblava molt anclada en el passat, semblava que tot el bo estava en el passat, d'una manera restauracionista. Tot i que el cristianisme sempre l'abocava en un futur, però era un futur post-mortem, de dir, ja aquí és una vall de llàgrimes, però més enllà de la mort tindrem una... I per tant, tampoc aquest futur ajudava gaire a remarcar el present. D'aquí hem passat d'una societat moderna en la qual el futur ha sigut el progrés, aquestes grans utopies que a través de l'evolució enorme de la ciència i de la tècnica teníem a palpar la solució de tots els problemes i com hem vist d'alguna manera la postmodernitat com una certa decepció o dir que on ens ha portat també aquest progrés per dir que potser estem en un moment en què potser desenganyats dels grans relats i de les grans utopies de futur, sembla que ens quedem en un present i a més viscut més com el carpe diem, que subratllem sobretot viscut el moment present i deixem de pensar que hi havia el passat i que hi havia el futur. Això a mi m'ha fet pensar que tenim en la tradició judeocristiana
una categoria que més o menys s'ha traduït per la paraula memorial, que realment és molt interessant per veure com funciona una experiència religiosa cristiana en l'esperança. El memorial, que el tipus és la celebració de la Pasqua, tant jueva com la cristiana, és realment evocar un fet passat, perquè està parlant d'una cosa que ha succeït, però viure-la de tal manera que un s'hi sent com protagonista del que va passar i l'acosta en el present. Jo ara estic sentint-me que estic sortint d'Egipte per entrar a la terra promesa. Jo estic sentint, sobretot en el baptisme, la vetlla pasqual, que estic morint amb Crist, estic ressuscitant amb ell. I amb una projecció cap al futur i escatològica molt clara. És a dir, els jueus sempre acaben dient que el proper any a la Jerusalem alliberada, d'aquest futur que ens espera, vist el passat i el present que ens acompanya Déu, doncs hi ha coses per fer encara, per esperar. Esperem com a cristians la plena realització, això que diem, aquesta terra nova i aquests cels nous. Per tant, aquesta categoria de dir com el passat, el present i el futur juguen en la celebració i en el tarannà i en l'experiència cristiana amb una gran càrrega de capacitat d'esperança, jo estava pensant que realment tenim relats molt poderosos en la tradició cristiana. Jo això ho pensava, jo tinc la sort fa anys d'acompanyar una Pasqua familiar i jo cada Pasqua sempre hi ha alguna cosa que sempre queda com a experiència. I aquesta pensava, realment el rememorar cada any els cristians, ho fem també en cada Eucaristia, realment aquests moments tan forts com Jesús interpreta la seva mort com una entrega, renta els peus, se sent realment, diríem, a Getsemaní, amb una por i amb una angoixa tremenda, però una esperança que està en mans de Déu, i a la creu aquesta capacitat de perdó, que això rememorar marca tot un tarannà. Jo crec que tenim relats com a cristians que realment reforcen una manera de ser que ens fa partir d'una història, que el nostre Déu és el Déu que acompanya la història. Hi ha els grans relats, però els petits relats. El que és impressionant, per exemple, és la capacitat de resistència i d'esperança que generen els profetes en un temps realment desastrós com era l'exili. I després els petits relats que tenim en els salms, és a dir, de tot tipus d'experiència humana, com és assumida des d'aquesta experiència radical de fe. Per una banda volia subratllar això, com tenim realment uns relats que en la mesura que no són temps passats, sinó que els vivim i els actualitzem, generen a nosaltres una capacitat d'esperança important. Respecte a l'època de Jesús, en la qual es va atrevir a dir que això que s'esperava per al futur ja era realitat, el que impressiona de Jesús és que això no apareix com un gran espectacle, sinó com una humanitat que es va desenvolupant amb una gran senzillesa. Les paràboles de la llavor que creix sense que sapiguem com creix, o el petit llavor de mostassa que creix fins a fer-se un gran arbust, o aquest petit llevat que fa fermentar tota la pasta. És a dir, era una forma d'expressar el que estava passant en Jesús. Diríem, els últims temps s'estan realitzant en un present en el qual el que importa és una confiança radical en el Pare i una vida entregada als més pobres, als més petits, i veus que efectivament la gent que es troba en Jesús va regenerant a l'esperança. Són respectats en la seva dignitat personal, recuperen la seva... poden sentir la dignitat de ser fills de Déu, poden sentir que Déu està de part d'ells encara que siguin els abandonats. I, per exemple, un relat com les benaurances realment és d'una esperança, dir els que ploren, els pobres seran consolats. I això Jesús ho pot fer amb credibilitat, proclamar-ho perquè no està fent des de fora sinó des de dintre i acompanyant aquesta gent i marcant Déu està amb vosaltres i per tant podeu tenir confiança que això es realitzarà. I d'altra banda, per tant, tenim en el relat de Jesús realment el que va ser la seva vida, com realment s'avança al futur, però s'avança no d'una forma espectacular, sinó en una vida entregada. I per tant es va generant esperança com una llavor que va creixent sense que se sàpiga com. I després pensava que potser una de les coses que ara s'està recuperant, les virtuts teologals. L'esperança és una virtut teologal però que es fa junt amb la fe i amb la caritat. I no s'entén sense les dues. I jo crec que és el que veiem en Jesús. I l'esperança no és possible, ja s'ha dit abans, sense una convicció profunda de que Déu acompanya la nostra vida, que estem en bones mans. És això l'arrel
que fa veure que fins i tot en els moments més desesperats, en moments de creu i de mort, doncs hi ha un pare que ens sosté. Per tant, aquí hi ha una esperança radical. Però d'altra banda, el que genera més esperança és que, primer, que aquesta fe genera una relació personal amb Déu i amb els seus fills, que són els nostres germans. I això també és un compromís. I per tant, genera esperança el fet que nosaltres, perquè sentim els altres com si fossin jo mateix, m'importa el que sé, en la mesura que nosaltres posem a la seva disposició, es va generant en el respecte, en l'ajuda mútua, etc., una capacitat potser inimaginable de canvi, de transformació, etc. O sigui, de forma que la fe, l'esperança i la caritat, diríem, són coses a recuperar perquè les tres són les que realment van a l'experiència radical que ens permet afrontar la vida, en definitiva, amb esperança. I en el fons, diríem, el que trobem en el relat de Jesús de Nazaret, ara que estem en moments en què realment hi ha situacions molt dures, és que és una esperança a prova de mort i de sofriment. És a dir, l'esperança cristiana no és gens il·lusòria, no es dispara cap al futur així, sinó que sap, també una altra virtut molt semblant és la de la resistència, la capacitat d'esperar contra tota esperança, que diu Sant Pau. Aquí, o què és esperar, precisament, esperar què? No sabem dir al final què podem esperar, però esperem. Aquí hi ha una experiència que és difícil d'explicar, però que ve generada per aquesta experiència de fons que ens genera la fe. Pensava que això està a l'arrel d'una experiència que els cristians podem aportar i que aquest cicle ens pot aportar. I jo acabaré també amb una cita. Pels 50 anys del Vaticà II, el Vaticà II té una expressió que el diuen després que també és molt bonica, lligant amb el que deies tu dels joves, quan diu que el futur de la humanitat està en mans d'aquells que sàpiguen donar a les generacions joves raons per viure i per esperar. Doncs desitjo que aquest cicle pugui oferir una d'aquestes.